És hora del dels ODS i avui tens gent del JPEG, no? A taula, Aleix? Sí, efectivament, un dels clàssics, no? més importants per atendre tots aquests ODS, aquests Objectius de Desenvolupament Sostenible, és la feina que fa el JPEG. Avui ens endinsem a l'ODS número 7 d'energia assequible, el número 9 d'indústria i innovació i el 17 amb aliances per aconseguir els objectius. Avui toca parlar d'aprofitament agrovoltaic i per fer-ho, doncs, com ja hem comentat, tenim aquí el Ximo Esteller i la Laia Borràs, tècnics de defensa ambiental del JPEG. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Bé, una de les principals dificultats de les plantacions fotovoltaiques és potser aquesta extensió, no, al territori que fa falta perquè sigui eficient. Sí, exacte. Estem parlant d'instal·lacions, bueno, tot en general, tot el que refereix a energies renovables, són instal·lacions que ocupen una gran quantitat de sòl. És una mica un dels hàndicaps que té les energies renovables, no? La gran quantitat de sòl que ocupen, no? En comparació amb altres fonts d'energia. I entenc que una d'aquestes potser solucions o possibles hipotètiques solucions són aquests sistemes agrovoltaics. Què són? Sí, els sistemes agrovoltaics se basen en l'aprofitament. Estem parlant d'energia solar, no? Energia solar fotovoltaica. Se basen en l'aprofitament, en aquests casos, d'energia solar de la Terra, tant per la producció energètica, no? A través dels panells solars, com per aprofitaments de tipus agrícola o que pot ser agrícola, bueno, sobretot agrícola, però també ramader o inclús de producció de mel, no? Apícola, no? És la compatibilització de la producció energètica en activitats del sector primari. Perquè a més, Laia, no? Entenc que Catalunya també és un territori on tampoc no hi ha tant espai on poder conrear, no? I dona més importància en aquest aprofitament agrovoltaic. El que bé deies és això, o sigui, no tenim tant... De fet, la nota de premsa que vam fer l'altre ahir, els tres projectes que es diu són projectes que encara no s'han fet, o sigui, aquí a Catalunya encara no hi ha cap projecte agrovoltaic i aquests són tres que estan en projecte, no estan ni encara implantats en el territori. Clar, estem parlant d'innovació, no? Exacte. I de buscar una mica també aquestes solucions a uns contextos concrets als que, malauradament, ens hem d'adaptar. Sí. De fet, quan parlem de producció agrícola, producció energètica, són produccions importants, són necessàries per a la nostra societat. I, bueno, l'agricultura, no, el sector primari, és que més que important és absolutament necessari, no? Sense aliments no hi ha cap altre sector, no? Per tant, ha de tindre una prioritat absoluta, no? El tema de la producció d'aliments. I bé, comentava part d'aquests sistemes agrovoltaics, hi ha una separació, no?, entre els panells espaiats i els elevats. Quins avantatges i inconvenients té cadascun? Sí, hi ha diferents configuracions, no? Dos de molt comunes és les que has dit tu. Llavors, quan estem parlant d'alguns tipus de cultius, per exemple, vinyes o en coses així que tenen certa altura o que... Sí, en cultius així que tenen certa altura, moltes vegades el que es fan és separar més els panells de manera que entre panell i panell pugui anar sense massa entrebancs, maquinària agrícola, no? En alguns casos, en alguns tipus de cultius que són més alts o que, això també s'ha de mirar molt, no? Que no els cal tanta llum solar, no? Això també és un aspecte clau. Llavors poden ficar panells que estan fets sobre uns suports alts, no? Uns suports alts que poden tindre 2 metres o més, no? D'alçada, i allà baix se pot cultivar el que fa el cas, no? Són diferents configuracions, són dos de les més comunes, no?
permet... El primer sí que és veritat, no? que quan deixem els panells més separats, que la densitat de producció energètica per unitat de superfície és més baixa, no? Perquè en la mateixa superfície caben menys panells. L'altre, en canvi, pots mantenir-la bastant perquè, bueno, la densitat de panells pot ser que és bastant semblant, no? Però en qualsevol cas és una cosa que permet, diguéssim, compatibilitzar les dues coses. Sí, sí, digues. Sí, no, de totes formes, en el debat este d'agrivoltaica, una cosa que també des del GPEC intentem també deixar clar, no? És que el tema de l'energia solar fotovoltaica, els espais que haurien de ser prioritaris, de fet, són prioritaris, no? Segons el que diu la legislació, han de ser aquells espais que estiguen més degradats, o sigui, degradats, vaja, o antropitzats, no? És a dir, zones, diguéssim, que... Per exemple, zones de polígons industrials, zones periurbanes estem parlant no de pobles minuts, no? Sinó que estem parlant de ciutats grans, no? Bueno, a mida, per exemple, pues Reus, Tarragona, no? O diguéssim, Barcelona, tota l'àrea metropolitana, hi ha tot zones, diguéssim, d'expansió de la ciutat que, bueno, que tenen solars, no? Que no estan... polígons, zones industrials que no estan plenes o els voltants de zones, no? Que també poden ser no urbanitzables i que no... Bueno, espais així, no? O, per exemple, una cosa molt, molt important, no? Que també és bo d'aprofitar-la, doncs, tot el que són les infraestructures lineals, autopistes, autovies, a la vora, diguéssim, o enmig de rotond, bueno, hi ha accessos a les autopistes que ocupen una gran quantitat de superfície que no hi ha res, no? Al mig, entre diferents accessos. Hi ha estudis fets en aquest sentit, no? I donen dades bastant considerables d'energia i creiem que això ha de ser el prioritari, absolutament prioritari. Únicament, i evidentment taulades i tot, únicament en alguns casos on no se pot passar per menys, pues, vull dir, és bo que les empreses facin aprofitaments agrovoltaics, sí, a més de no fer-los, no? Però sempre en aquestes premisses, no? No com a primera instància. I, de fet, hi ha hagut, no?, unes proves pilot ja a Montblanc, si no m'equivoco, ha sigut un dels primers espais, Laia, on s'ha intentat aquesta mena de plantació. Una mica, com ha funcionat i si creus que pot tenir una implantació de cara a altres territoris al Camp de Tarragona? Vale. Sobre això, bueno, recalcar el que ha dit el Ximo, que primer el que prioritzem és això, no aprofitar les plaques solars en llocs amb el valor ecològic i ambiental i aprofitar aquells terrenys que són en sòls industrials. Si és en el cas, doncs, com en aquest cas que has comentat, fer-ho, donar-ho a terme en altres llocs. Ara mateix sí que està duent a terme i bàsicament sí que s'està fent, però encara requereix, és molt inicial tot, requereix encara d'estudis, ha sigut ara mateix un boom que ha sortit ara i és tot molt inicial i requereix encara d'estudis i implementació. Clar, també l'acceptació, no? Perquè per un costat pels pagesos, per l'altra part, doncs, la indústria, no?, que es dedica a les plaques fotovoltaiques, inclús també els mateixos ajuntaments, no? Exacte. Bé, és el que deies. Ara, això és com una novetat. S'ha d'establir els pagesos, que ells han tingut una tradició agrícola de molt de temps i ara s'ha implementat això. Els ajuntaments també, quan arriba un nou model com aquest, els costa veure quina direcció tirar. I l'agricultura que està aquí ha arribat i s'ha d'implementar i que els protagonistes del territori han de saber que hi ha això i que s'ha d'implementar. Doncs bé, fins aquí, perquè anem una mica justos de temps. Hem conegut una mica tot aquest projecte, tot aquests sistemes agrovoltaics
moltíssimes gràcies als dos tècnics del GPEC, el Ximo Staller i la Laia Borràs, pel seu temps i per explicar-nos doncs, una cosa que potser d'aquí uns anys veiem molt més quan sortim a la carretera. Perfecte, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.